El cap de l'oposició de l'Ajuntament de Calella ha deixat clar avui que Esquerra no comparteix el projecte de l'Aldi. El projecte de com s'anomena, de l'Aldi, no ha estat, no és, ni serà el projecte d'Esquerra Republicana. Xavier Pons Domènech ha dit que totes les vegades que el projecte s'ha portat al ple municipal, fins a un total de 7 ocasions ha dit, sempre hi han votat en contra o s'han abstingut perquè no hi veuen les bondats que defensa l'executiu, però que, arribats a aquest punt, ara, quan l'inici de les obres és imminent, ells procuraran que la preservació de les ruïnes romanes del Roser es faci amb les màximes garanties i també consens. Ens hem de seure ja, des de ja, totes les parts implicades, no només a nivell polític, sinó també a nivell cultural, a nivell de ciutat, i hem de buscar quina és la projecció que li volem donar en aquest espai de museïtzació, en aquest jaciment. Esquerra demanarà que s'elabori un pla director i un estudi de viabilitat de l'equipament museístic, del qual no en tenen més informació de la que el govern va presentar en un acte públic. No obstant això, l'han demanat, ho han fet formalment tant al govern com també a la Generalitat de Catalunya. El cap de l'oposició també ha explicat per què s'han desmarcat de l'estratègia de Comuns i la CUP, que aquesta setmana anunciaven recursos al projecte de l'Aldi i fins i tot obrien la porta a recórrer a la justícia. Ha dit que ells, que Esquerra considera que cal assumir la realitat i tocar de peus a terra. I no veiem cap forat jurídic, com sí que veuen i respectem altres companys de diferents partits polítics que volen apostar fins a l'últim moment per aturar aquestes obres. La diputada Mònica Palacín, representant d'Esquerra a la Comissió de Cultura, ha explicat que des del departament que lidera Natàlia Garriga serà especialment curós i vigilant amb com es farà la preservació del jaciment i que es garantirà futures connexions amb la resta de nuclis arqueològics. Sobre la petició que fan Comuns i la CUP per elevar el rang de protecció a nacional, Palacín ha advertit. Si finalment queda aprovat el canvi de Becil a Becín, no serà un canvi que determini qualsevol canvi en el projecte que tenim doncs, aquí al nostre darrere. No és determinant un Becín per aturar obres, per prohibir la construcció d'un supermercat o per permetre que siguin preservades i museïtzades. La diputada ha afegit que el debat que hi ha ara damunt la taula no és entre partidaris o detractors del jaciment, sinó entre maneres diferents d'entendre com se n'ha de fer la preservació. Ho ha dit davant del portaveu de la plataforma que defensa una alternativa lliure d'edificació al damunt.